Carlota Bujosa es troba en ple procés de desenvolupament del seu primer llargmetratge, una pel·lícula que diu estarà plena de joc i surrealisme. A través de la memòria de la meva tia, que va estar de dins d'un segrest d'un avió que va ocórrer en els anys 77 entre Barcelona i Mallorca, que va ser com una cosa molt loca i surrealista, la veritat, tirant de la seva memòria per retornar en aquest succés i per jugar. És usted secuestrable, produïda per Mansalva Films, és una de les 5 obres que enguany han estat seleccionades en la nova edició del projecte La Incubadora, una iniciativa de l'Escola de Cinematografia i Audiovisual de la Comunitat de Madrid que serveix de trampolí als productors emergents. Està ajudant molt a posicionar-nos, a entendre, a relacionar-nos i t'ajuda com a donar una passa cap amunt amb el projecte d'una forma molt maca, molt cuidada. Tot i que encara no podria dir si aquesta pel·lícula està pensada per anar a un Cannes, a un Berlín o a un altre tipus de festival. La cineasta mallorquina sí que té clar el fil conductor de les seves creacions, les arrels. Amb el curtmetratge Bubota, que va guanyar el Festival de Cinema de Menorca, va viatjar a la seva infantesa. I ara en prepara un altre titulat Oasis, que indagarà en el seu poble i la seva relació amb el camp.